Si hi ha una cosa que pot captar l'atenció dels nens, això són els contes. Aquest any, el Corallengua de Viladecans s'ha convidat a l'escriptora Anna Fiter perquè expliqui als més petits d'on venen els contes de fades, el gènere per antonomàcia dels més menuts. Partint del primer recull de Charles Perrault i passant pel treball de recopilació i transcripció dels germans Grimm, Anna Fité il·lustra com l'origen dels contes s'ha de buscar en la tradició oral. Origen? que ha permès als contes existir al llarg i ample de totes les cultures. Van recollir la tradició oral eh, que explicaven els avis de les cases. No? Per tant, aquí també tenim el, en Joan Amades i altres recollidors d'històries, de rondalles, que també van anar eh, documentant, diguéssim, tot el, el llegat aquest que hi havia de patrimoni català. Organitzada per Òmnium Cultural, L'edició d'enguany del Correllengua té també la col·laboració de l'Ajuntament i de la llibreria Els Nou Rals.